famílies estan encantades, primera per saber que els seus fills estan gaudint d'aquesta activitat, i després les altres activitats que Art Transforma sempre prioritza en poder tenir sessions obertes perquè les famílies ho vegin. I el que et deia abans d'aquest clima i aquesta màgia que es crea en cada sessió, amb les famílies, amb els pares, també hi és. I aleshores, clar, els pares es troben immersos allà en un món que és espectacular, és preciós. I aleshores, bueno, el feedback que tenim és que els hi agrada, clar. Més sessions obertes voldrien i més coses encara, saps? I bueno, en aquest sentit algunes vegades hem comentat, no? Pues, com dèiem, en un any on ha estat present el Covid i hi ha hagut moments que l'escola havia d'estar tancada, els pares han buscat recursos alternatius per poder continuar amb les sessions, no? I això, han buscat un local per poder portar els nens i Art Transforma s'ha adaptat i les sessions s'han pogut continuar fent, inclús en moments que realment la gestió era complicada. Per tant, quan les famílies ho promouen amb aquesta intensitat és que realment estan contentes.